del batxillerat internacional i del batxillerat nacional de la branca tecnològica i m'apassiona la ciència, la recerca i la informàtica. I tinc la gran sort de participar en el programa Joves i Ciència de la Fundació Catalunya La Pedrera. Avui és un honor per mi poder parlar amb la Carla Conejo, que és la responsable de programes científics de la Fundació Catalunya La Pedrera. Ha estudiat Biologia Humana i té un màster en Indústria Farmacèutica i Biotecnologia per la Universitat Pompeu Fabra i a més té un postgrau en Comunicació de la Ciència per la Universitat de Vic. Ha participat i realitzat moltes investigacions, entre les quals en neurobiologia al Centre de Regulació Genòmica de Barcelona i a la Universitat de Colòmbia. A més, ha treballat com a assessora científica al programa KEKICOM de TV3, ha sigut voluntària i directora de Relacions Internacionals del MAGMA, que és una associació per promoure la recerca entre els joves, i representant de la Fira Internacional de Ciència i Enginyeria als Estats Units. A més de tot això, és vicepresidenta de l'Associació de Diplomàcia Científica Scientist Dating Forum. I m'agradaria poder fer-te algunes preguntes. Gràcies, Mireia, per aquesta superpresentació i sí, endavant, estic encantada de parlar amb tu avui. En primer lloc, m'agradaria saber com va néixer la teva passió per la ciència, què és el que et va fer decidir estudiar Biologia Humana i no una altra disciplina. Doncs jo diria que la meva passió, és a dir, la meva vocació per la ciència neix amb la participació al programa Joves i Ciència de la Fundació Catalunya La Pedrera. És un programa que et permet entrar en contacte amb la recerca i jo abans de llavors no havia tingut cap contacte real amb aquest àmbit. M'agradaven les llengües, m'agradaven les arts, m'agradaven les ciències a l'institut, però realment no tenia molt clar cap on estava la meva vocació. I amb aquesta sèrie d'experiències és quan vaig començar a descobrir que hi havia preguntes científiques que realment em cridaven molt l'atenció, que en certa manera algunes ja me les havia fet durant molts anys, però no havia arribat a associar de quina manera es podien resoldre, quines eren les càrregues que permetien resoldre aquestes preguntes científiques. I una d'aquestes preguntes científiques té molt a veure amb una situació personal, que és el fet que el meu germà té síndrome de Down. I llavors jo havia sentit molta curiositat en néixer ell, com és, en què consisteix genèticament la síndrome de Down, quins són els factors que juguen un paper en el desenvolupament d'aquestes persones a nivell cognitiu. I llavors tot això, estirant, vaig veure que es podia estudiar des de la biologia. I això va ser el que em va fer estudiar o pensar que el que m'agradaria més estudiar és la biologia. Amb els anys m'he adonat que m'agraden molts camps de la ciència, que en aquell moment vaig pensar que la biologia era el que més, però realment, si ho penso tirant enrere, vull dir, hagués pogut fer matemàtiques, enginyeries, físiques i segurament hagués trobat camps d'interès a nivell científic en tots ells. Això ho puc relacionar amb la segona pregunta, que és mirant en perspectiva si haguessis canviat alguna cosa de la teva vida. És molt difícil, crec, respondre a aquesta pregunta perquè quan tens molts interessos podries fer moltíssimes coses, però penso, i en aquest sentit em sento molt afortunada perquè justament a mi que m'agraden moltes disciplines científiques el que m'ha fet triar és potser no fer investigació sobre un tema molt concret, sinó dedicar-me a la divulgació, que em permet aprendre moltes coses sobre molts temes diferents i moltes disciplines i poder-les entendre, potser no amb la profunditat que ho faria fent recerca, fent un doctorat, o fent una carrera de física, de matemàtiques o d'enginyeria, però sí que entenent una mica la superfície d'aquestes disciplines suficientment com per entendre com d'importants són per la societat i com d'importants són per tota la comunitat científica. Així parlant de la teva carrera, m'agradaria saber si has tingut algun referent femení. Sí, aquesta és una pregunta que quan arriben aquestes dates, quan arriba l'11 de febrer, me la fan molt i realment no m'hi he posat a pensar fins que he estat una mica més gran si havia tingut aquests referents femenins. I pensant-hi, crec que sí. El primer referent femení que va estimular com tot el tema de la ciència en mi possiblement va ser la meva mare, que és professora, ha estat professora tota la vida de primària i ella donava assignatures com les matemàtiques, les ciències naturals, i llavors possiblement ella és la primera referent, però després he tingut moltes mentores, investigadores amb les que he pogut treballar que també han estat referents molt positius per la meva carrera i que m'han ajudat molt
molt a prendre grans decisions de cap on volia anar tirant, no? Entre aquestes referents doncs, trobaríem la professora, la investigadora que vaig tenir en el seu moment al programa de Ciència, que es diu Ariadna Laguna, que actualment treballa a l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, o per exemple la investigadora Maria del CRG, amb qui més endavant vaig poder treballar temes de síndrome de Down, perquè com que m'agradaven molt tots aquests temes, doncs finalment vaig aconseguir poder treballar una mica en investigació sobre aquesta disciplina. De tots els projectes que has participat, de quin estàs més orgullosa, quin has après més i quin creus que t'ha marcat més? Aquesta pregunta és molt difícil. Jo crec que tots els projectes on he participat he tret algun aprenentatge, i aquest potser és l'aprenentatge més gran de tots, no? Que precisament tenir moltes experiències diferents amb molts projectes diferents realment et fa col·leccionar una amalgama molt gran d'eines, de capacitats, no? De diferents coneixements que després necessitaràs per la teva carrera. Llavors, per mi, el pas per Magma va ser un pas molt bonic, no? Magma és una associació, com tu deies, que promou la recerca jove a través d'organitzar una fira de recerca a nivell internacional, però que es produeix a Barcelona. Aquesta experiència, on jo vaig estar implicada molts anys, va ser molt transformadora perquè primera, tots els membres que formen part d'aquesta associació són voluntaris, de manera que hi ha realment la vocació de participar, perquè no hi ha cap tipus de retorn més enllà de l'emocional, el d'aprenentatge, els de coneixements que tu tens per participar. I després a mi m'ha portat una cosa molt bonica, que és aquesta connexió amb els Estats Units, amb aquesta fira internacional que abans explicaves, i que em va permetre viatjar fent ciència, que aquesta és una part també que crec que ha estat molt important a la meva carrera, no? A mi m'agrada molt viatjar, m'agrada molt conèixer diferents cultures, conèixer diferents maneres de fer, i que la ciència m'hagi permès fer-ho, ha estat una cosa extraordinària per mi. I segurament la primera experiència que m'ho va permetre fer va ser el participar a Magma. No? Sí que és veritat que jo després de Magma he tingut moltíssimes experiències amb molts projectes diferents, i una altra que destacaria, per exemple, seria el poder participar com a participant, com tu, a Joves i Ciència, i després com a coordinadora, no? Veure un mateix programa des de les dues cares d'una mateixa moneda. Això realment és molt bonic perquè significa com tancar un cercle vital, no? En el que t'han aportat uns coneixements, unes experiències, unes oportunitats que eventualment tu treballes per forjar per a noves generacions, com series tu. Ara que hem parlat de passat, m'agradaria saber quins són els projectes actuals i també. Doncs la veritat és que ara mateix tinc projectes que jo trobo molt apassionants. Ara mateix estic implicada en un projecte que es diu Hipàtia. Hipàtia és un projecte vinculat a les disciplines espacials, a l'exploració de Mart i de l'espai, en què 9 dones catalanes ens hem apropat, hem format una tripulació per tal de realitzar una missió simulada en una estació anàloga marciana que està als Estats Units. Aquest és un projecte molt engrescador perquè m'està permetent conèixer dintre d'aquesta tripulació de 9 dones catalanes a dones potentíssimes, no? Amb perfils multidisciplinars, però també de diferents edats, no? Dones que tenen carreres consolidades a nivell científic molt potents i després persones que són més joves com jo que podem aprendre moltíssim d'elles. I no només això, sinó que aquest projecte també el que ens està permetent és poder interrelacionar disciplines que aparentment no estan vinculades amb l'espai, però que nosaltres volem que facin l'exercici, no? De vincular-se com podrien ser altres disciplines que no són científiques com el periodisme, no? De quina manera podem vincular l'exploració espacial al periodisme, a explicar històries i al portar la ciència des d'un punt de vista més comunicatiu. Aquest és un projecte molt xulo amb el que estic ara implicada i em fa molta il·lusió explicar sempre que ve el Dia de la Dona i la Nena de la Ciència, perquè justament aquest projecte va néixer fa un any. L'11 de febrer del 2021 va néixer d'una trobada entre la Mariona Badenas, que és la comandant d'aquesta tripulació, i jo, en què ella em va proposar poder liderar aquest projecte tan xulo, i des de llavors que treballem per fer-lo realitat. I això passarà, la missió aquesta simulada passarà a l'abril del 2023, encara que una mica. Entenc que aquest projecte està també enfocat a difondre la recerca científica. Llavors, m'agradaria saber quins consells ens donaries als joves que volem dedicar-nos a la ciència i tenir una carrera.
També totes les preguntes que avui m'estàs fent són difícils però són molt interessants perquè donarien no només per 5 minuts de conversa sinó que donarien per grans debats, no? La carrera científica és una carrera des d'un punt de vista conceptual molt apassionant, molt trepidant, no? Al final parteixes de preguntes científiques molt fonamentals que permetran resoldre problemes pràctics o no, perquè molta de la recerca bàsica realment no té un objectiu de resoldre problemes pràctics, sinó de generar un sediment de coneixement que després pugui servir a futures generacions perquè s'utilitzi per crear aquestes solucions pràctiques. Però totes les preguntes que ens plantegem, des de les més senzilles fins a les més complexes, del que som, d'on venim, cap on anem com a humans, no? el planeta, el nostre univers, clar, totes aquestes preguntes no només són molt difícils de resoldre, sinó que a més, cada petit pas que fem és molt reconfortant, molt satisfactori de cara al professional. Però aquesta és una banda molt apassionant de la ciència, però tampoc podem oblidar l'altra, no? Que la carrera científica és una carrera molt vocacional, de segurament molt esforç, molt treball, molt sacrifici, i aquesta, és a dir, per posar en un context realista també la carrera científica, crec que quan algú decideix fer recerca ho ha de fer per les dues, és a dir, ho ha de fer tenint en compte aquestes dues vessants, la passió que li mou respondre aquestes preguntes científiques i després el saber que aquest esforç li val la pena, és a dir, sempre s'ha de trobar aquest equilibri perquè si no sempre ens podem trobar en aquesta situació en què ja no estiguis gaudint el respondre aquestes preguntes científiques. És molt important que com a científics del futur us aneu preguntant un cop l'any, si tu vols, un cop l'any, estic igual de feliç que vaig començar fent aquesta feina, és igual de satisfactòria aquesta feina com podria ser una altra, perquè tan important és aportar la ciència com tan important és cuidar el professional que fa ciència. Per tant, aquest seria el meu consell. Et voldria donar les gràcies per tots els consells i per haver participat en l'entrevista. Ets realment una referent per les noves generacions i esteu l'honor ha estat meu, Mireia. Moltes gràcies per les preguntes i et dic, si tinguéssim tota la tarda crec que podríem encetar 3 o 4 entrevistes més i l'honor és meu de poder compartir poc del que sé, perquè ja us dic, crec que és poquet el que sé amb tots vosaltres per ajudar que d'alguna manera les decisions que prengueu siguin més informades i en aquest sentit estiguin millor preses, no? I us facin molt més feliços en la vostra carrera professional. Moltes gràcies.